a la banda, és molt el que juguen el Barça i el Betis. És un partidazo el Betis, Alexis, i obre la banda per Finidi, una de les estrelles de l'equip verd i blanc. Gol de pilota Finidi davant d'ell Guardiola, encara Finidi, sortirà el tall Sergi. Ha esperat Sergi, ha mirat de fer la centrada. Ríos per Jaime, Finidi, de taló per Alexis. Tot entre tots els dos equips i fins ara pot ser molt més espectacular del que jo podia preveure. Atenció al fons, a l'interior de la gran Bahia, i gol! Els penals, el Betis ja va guanyar una copa d'aquesta manera, va ser l'única que té ara fa 20 anys, quan ho va aconseguir guanyar l'Atlètic Club de Bilbao. Ha sortit ja el Betis, han sortit ja els tres àrbitres, Pere, a segona part és a punt de començar. Són els representants al marge d'Àngel Cuellar, que va ser l'estrella del dia. Era l'any 1990, final de la Copa del Rei juvenil. Ja toca per Alexis, Finidi, encara Finidi a l'interior de la gran, prova el junt, la mà de Bahia, corna. I el Betis l'ha ballat a l'interior de la gran. Això no és bo, Àngel, no ho pot ser. No, la veritat és que s'ha fet. Està tenint moltes dificultats defensives el Barça per frenar. Fins i tot estan canviant de posició, encara que hagi estat a la treta d'un corna, acabem bé per això, per la mobilitat de Luis Enrique, que baixava molt a rebre, Stoikov, sobretot a l'inici, també Figo, no? Si no tenen sortida... Ja ha acabat el llançament de la falta, Bajarni. Ha posat la mà Bahia, pilota que cau a Finidi. És solta a l'interior de la gran, Ríos. Mira de fer una jugada, Bahia! Mira de passar entre dos. Acaba de recuperar Finidi, inicia el contraatac del Betis. Belluga Alfonso, el capell va a la pilota, surt. Tot i que Ríos ha rebut una trompada abans de la cara, però sembla absolutament recuperat. I el mateix Nàngelo ha rebut un cop al cap, però també... Més temps. I a Manuel Amunique que ha entrat en aquest instant. La gran del Madrid, del Betis, de treu Finidi, i a falta de la penya que farà targeta. Ha fet mella en alguns jugadors. Una temporada enorme que no s'ha acabat mai. Oh, i el ring de la primera. Belluguen els jugadors del Betis. Surt Bahia, s'ha acabat a mitja sortida. Finidi a l'interior de la gran, mira de fer un no sé què, cop de cap d'Alfonso per tirar. Pilota per Alfonso. Davant del foc, el xut directe. Juga per on Finidi. Gol de Finidi. En una jugada penal. I aquí entrega Finidi. 6 minuts i mig. 6 i mig, exacte, pel final del partit. Jugant amb Pierre, Olias. Hi ha dos jugadors del Betis sols, Ríos i Finidi. Ríos, fora! Corre Finidi. Per ell va la pilota, davant d'ell Sergi. Encara Finidi, prova la centrada a les mans de Bahia. El Barça a 5 minuts del seu 27è títol. Ara ho ha provat. Són els centrals. Sergi a l'esquerra, continuen de pivots, Guardiola cobreix una miqueta l'esquena a Juan Antonio Pizzi, que és l'home més avançat.